de l'Ajuntament del Consorci de les Vies Verdes de Girona. Vista el decret d'alcaldia 119/2008 de 21 de novembre, pel qual es sol·licita l'adhesió de l'Ajuntament de Mont-ras al Consorci de les Vies Verdes de Girona, atès que l'esmentat decret fou ratificat pel ple de la Corporació en la sessió ordinària de 2 de març del 2009, vista la carta tramesa pel Consorci de les Vies Verdes de Girona, per la qual es sol·licita que l'Ajuntament procedeixi al nomenament del representant de la Corporació Consorci, per tal d'exposar i d'acord amb la normativa aplicable, proposo al ple l'adopció del següent acord. Primer, nomenar representant de la Corporació Consorci Vies Verdes de Girona a la senyora Anna Ruiz Alfaro. Segon, notificar aquest acord a la regidora nomenada. Tercer, comunicar aquest acord al Consorci esmentat. Bé, llegiu la proposta. Hi ha alguna consideració a fer? Sí, quin criteri de designació de regidors heu fet servir per designar la regidora? El criteri es va consensuar entre els regidors i es va decidir que fos la regidora i ja està, així es va fer. Sense criteri? Amb el criteri que vam exposar cadascú de nosaltres. No, perquè mirant les delegacions que tenen els regidors, Vies Verdes, tot el que comporta el pertany a aquest consorci, doncs no entra dintre de les delegacions que té aquesta regidora. Estaria molt més pròxim on podria ser el senyor Carles Sames, que fa control d'infraestructures, planificació i control de les xarxes públiques i dels serveis urbans, el senyor Enric Peiró, que és el que porta gestió, direcció i manteniment dels espais esportius municipals i s'entén com a esportiu, i sobretot entenem que el regidor que li pertoca és el senyor Joan mateix, perquè és el que porta la coordinació de polítiques dels consorcis als que forma part de l'Ajuntament. Per tant, si l'Ajuntament forma part del Consorci de Vies Verdes i teniu una delegació específica d'un regidor, no sé per què trieu una regidora que porta sanitat, consultori mèdic, promoció i associacions, fires i festes. Això és un criteri vostre, el nostre és diferent, i li he de recordar a la senyora regidora que l'Anna Ruiz també està delegada en el Consorci de la Costa Brava. Per tant, creiem que és un tema que pot estar prou relacionat i per això vam decidir designar-la amb ell. Entenc que Via Verda i el sistema del clavegueram està relacionat. Tu ens has opinat. Doncs no, nosaltres el nostre grup en contra d'aquesta designació. Molt bé. Hi ha alguna cosa a dir, senyor Casanovas? Vots a favor? En contra?